Hola, hola a tothom. Benvinguts i benvingudes a Partida, un podcast dedicat als jocs de taula i als jocs de rol. Jo sóc en Jordi Nadal i avui m'acompanya en Joan León. Hola, bon dia, tarda, nit. També ha vingut el Marc Martínez. Hola, Jordi. Hola, Joan. La Partida és un podcast creat per membres de l'associació Club Diògens, una associació de cultura lúdica ubicada a la bonica ciutat de Tarragona. Si no ens coneixes, ens pots escoltar a través d'iVoox, Spotify i Apple Podcasts. Si t'agraden els vídeos, ens pots veure per YouTube o al canal de ràdio. En el programa d'avui parlarem de White Castle. Comencem! Japó, 1761, província de Harima. El daimyo Sakai Tadazumi és un dels consellers més destacats del shogunat d'Edo i governa la regió des del castell d'Himeji. Els diferents clans locals els convé guanyar-se el favor del clan Sakai. Per tenir influència caldrà comptar amb els membres de la família a tots els nivells de la vida del castell blanc, des de la política fins a l'exèrcit, passant pels humils jardiners que cuiden fins a l'últim detall dels jardins del palau. A White Castle, els jugadors assumeixen el paper dels líders de clans menors que es disputaran el seu futur a la cort de l'Au Blanca. Una gestió oportuna dels recursos i la col·locació dels membres de la nostra família en els llocs de clau del castell d'Himeji ens conduirà a la victòria. Uf. Que intens. Sí, sí, eh? Ara... m'agrada moltíssim. No sé per què no ho fem més, això, de llegir la primera frase dels manuals. Ah, que tal qual. Sí, sí, no ho he escrit jo. Ah, que ho has inventat tu. No, em sap greu, però això ho han escrit els de Devir. És els primers dos paràgrafs que surten al manual. Estan molt ben escrits. Estan escrits al català, no els he hagut ni de traduir. Manual en català, tot un detall. Moltes gràcies, Devir. Múltiples idiomes, pot haver. Bueno, sí, 4 o 5 idiomes. Català, castellà, anglès i francès, potser. Bastants idiomes. Això és brutal, que la versió anglesa tingui el català. També, sí, sí. És que ha sigut una edició que ha sortit a tota Europa. I, bueno, sé, i segurament a més llocs, però la mateixa edició ha sortit a tot arreu a l'hora. És a dir, s'ha estrenat fa una setmana, ha sortit a tot arreu igual. Bueno, senyors, anem a parlar de White Castle. Joc per cert, cedit per Devir, perquè fem una ressenya. Moltes gràcies, Devir. Fas la fitxa tècnica, Joan, mateix? La fitxa tècnica... No passa res... Bueno, ja ho dic jo, és d'1 a 4 jugadors. Bueno, bàsicament perquè tinc la caixa aquí. D'1 a 4 jugadors, a partir de 12 anys, una hora de duració... Bueno, a la caixa posa 80. Sí? 80 és una hora i 20. Però bueno... 15 minuts d'ensenyar, segons la seva, ho diuen a la web. Sí, sí, això m'encanta. La primera partida, jo crec que potser sí. Uh-huh. Després en parlarem. Autors, Isra Ishei, també coneguts com Llamadais. Molt bé. Il·lustrador, Joan Guardià. Isra Ishei, que potser us sonarà per altres jocs que hem fet. El més popular segurament és Red Cathedral, i aquest forma la segona part d'una trilogia de jocs basats en edificis, m'imagino. Sí, en colors, però encara no se sap el tercer quin serà. Ah, no el van dir a Essen? Em sembla que no. No, jo no ho vaig veure. Bueno, però també... Podríem fer una porra, perdó. Ah, doncs no és mala porra, després la fem. També han publicat Shinkansen l'any passat, si no m'equivoco, Ramen, Aloha Pioja, 1987 Channel Tunnel i Flowa. Sí, sí, molt prolífics i amb moltes editorials diferents. Sí, sí, van traient jocs i tots molt bons, la veritat. A veure, sobre aquest Red Cathedral. Parlem una mica de mecànica. Bueno, és que ho vull dir tot ja. M'agrada molt aquest joc. Ja, ja està. Ja l'he dit. Ja hem acabat. Ja hem acabat. No, bromes a part. El joc a mi m'agrada molt. Crec que és molt bon joc. Però anem a parlar pas per pas. Ja sabeu de què va. Va sobre el Japó feudal. Sobre el castell d'Himeji, que és el White Castle. Però anem a parlar de mecànica. A veure, com funciona la mecànica, Marc? Bé, el joc al final es divideix en 3 rondes i al final en cada ronda tens un total de 3 daus. Sí. Que cada dau és una acció que pots fer, que pots bifurcar en diverses accions i pots fer combos, però al final són el total, 3 per 3 és 9. Molt bé. Llavors, en total... Profe de mates. I llavors en 9 accions tens el joc fet, la qual cosa sembla molt senzill, però al final és de tot menys senzill. Sí, no deixa de ser un euro de gestió de recursos, però, i dit així, dius, ah, bueno, una altra col·locació de treballadors. Però el fet d'agafar els daus i haver d'escollir... Tens uns ponts molt xulos, que els podeu veure a la dreta del Joan,
has d'escollir sempre un dels tres colors que hi ha, cada color et permet fer unes accions diferents, i a més has d'escollir o el dau més alt o el més baix. I quan agafes un, doncs el següent es posa disponible. Si agafes el més alt, doncs fantàstic, allà on el posis, el número que et demani, la diferència ho cobraràs. Si fiques un 6 sobre un 4, cobraràs dues monedes. Dius, bueno, doncs sempre agafo el més alt, no? No, perquè si agafes el més baix, tens una recompensa que està en el teu tauler. Que no la vas millorant recursos. A poc i té el teu... I a més la vas millorant, que fent accions la pots millorar. Llavors, ostres, vull agafar el petit, però és que necessito monedes. I llavors sempre està la decisió de quin deu agafar. Llavors, no és un col·locació de treballadors senzill, no és el típic col·locació de treballadors. La mecànica dels daus és molt interessant, és molt interessant. A més, té la complexitat afegida de que es poden, si jugues a 3 o 4 jugadors, pots anar a una ubicació un segon cop, és a dir, es poden apilar els daus. La primera persona que hi va posa el seu dau, i el següent que hi vagi ha de pagar segons el dau que hi ha posat, no el que hi ha imprès. Per tant, si ets la primera persona que va a una ubicació, si vas amb un 1, dius, bueno, vaig amb un 1 i pago dues monedes, no passa res. Ja, però és que qui vagi després cobrarà, gràcies a tu. L'estàs fent més eficient i tot, aquesta acció. No, té un munt de decisions. Al final, cada... Només són 9 accions, però cada acció té moltes, moltes, moltes decisions. I només estem parlant de l'hora d'agafar els daus, perquè després també tenim molts tipus d'accions, no? Jo vam parlar una mica que m'estic menjant tot jo sol. Doncs bueno, en el tauler central, no? Que a veure si el tindríem aquí per ensenyar. Ui, mare de Déu, no. Desplegar-lo és un drama, és un tauler molt bonic. No és massa gran, és el que té, que tot el joc és molt contingut, amb una capseta molt mona. Tenim tres zones, no?, del castell, i aquí és on col·locaríem els nostres treballadors, a les tres zones. Uh-huh. Tindríem la zona del castell, que és també on estan els ponts on agafem els daus, allà posem els jardiners, la zona de l'exterior. Després també tindríem el propi castell en si, que és la cort, no?, que és on nosaltres volem posar els nostres cortesans i fer-los ascendir per arribar com més amunt al costat del Danio Emilio. Uh-huh. I després, a la dreta del tot, allà on està el marc, tindríem els guerrers que defensen les muralles. No? Aquests són els nostres tres treballadors que hem de col·locar, i la manera de puntuar és, depèn de com els hem convocat, que com van entre si. Clar. Com més amunt el col·loques a la cort, més punts donen, i a més com van amb els guerrers, perquè com els guerrers multipliquen pels els cortesans. Els cortesans, no surt mai aquesta paraula. Bleu, sí, ja, tot importa aquí. La veritat és que sí. I clar, una cosa és on tu pots posar els daus, que hi ha espais on et deixa posar els daus. L'altra són les accions que pots fer amb els teus meeples, que realment hi ha meeples, que ara el Joan us ensenyarà, o el Marc, qui vulgui, que són els cortesans, els samurais i els jardiners, que són els membres de la família que hem dit al principi que hem d'anar posant al castell. Una cosa és les accions que poses que aconsegueixes el ficar daus, i l'altra són les accions quan fiques els teus meeples. Quan fiques els teus meeples, que és el que ha dit el Joan, s'activen altres accions, però aquestes són les que realment puntuals, són les que realment vols fer i són les més cares de fer. Llavors... amb molt poques accions tens moltes coses a fer, i sempre tens una sensació de que et falta el temps, et falten accions, et falten recursos, i voldries fer mil coses, però no pots, no et dona la vida. Aquí està la gràcia del joc, no? Que és bastant senzill d'explicar. Sí. Les accions són limitades, no n'hi ha moltes, s'expliquen ràpid, però aquí optimitzar és on està la gràcia. I és el que pots fer que a vegades t'estigui cremant el cervell. Però pots jugar de manera senzilla, sense pensar massa, també les primeres partides amb gent que no sigui molt jugona, i després ja voldran optimitzar i voldran... El que fa el joc realment divertit a mi és que una acció desencadena una altra, que desencadena una altra. Entonces, eixa feina d'optimitzar per fer un turn o que facis tres o quatre coses és el que realment és divertit del joc. Sí, i fins i tot té un punt d'espectacularitat de... Ara em toca a mi, faig això, que em deixen fer això, i quan faig això, que em dona un recurs, que just aquest recurs l'utilitzo per fer una altra acció, i tu, la mare que et va parir, has fotut aquí una encadenació de tres o quatre accions. No sé com se li diu això, però... No sé combo? Si... Wombo, combo! Sí, alguna cosa així, es podria dir. No queda gaire bé amb la música de fondo, però seria alguna cosa així. Les sensacions són molt guais, i crec que estan creant un nou perfil de joc, que és joc caixa petita, duració curta, fàcil d'explicar,
però molta profunditat estratègica. I no diré que, no, que això és l'únic que és d'aquest estil, però Red Cathedral ja anava bastant en aquesta direcció i aquest jo fins i tot diria que té, un puntet més de complexitat, de cremar neurones, d'estar allí agafant-te el cap i mirant el tauler i dir, mare de Déu, només em queden dues accions per acabar la partida i vull fer mil coses. Sí, sí, és una sensació molt... Bueno, clar, a tothom, potser a tothom m'agrada, a mi m'agrada molt aquest rotllo. I hem parlat una mica de les mecàniques, no sé si tot no es podia explicar, això és ràdio, no és un vídeo a YouTube. Si voleu mirar tutorials de com es juga aquest joc, en català en teniu uns quants a internet, si no m'equivoco... Devir mateix a la seva web, Devir, tutorials. Sí. Devir, Aya Zolbax, Professor Mompi, tots aquests troben tutorials, mireu-los, perquè si voleu aprendre a jugar, aquell és el lloc, avui volem transmetre-vos les nostres passions per aquest joc. I també, que ens agrada molt, la nostra opinió, per què no? Parlem una mica de l'art. Què us ha semblat a nivell estètic del joc? He de dir que la portada a mi, que és el primer que es va conèixer ja fa mesos, m'encanta, la trobo preciosa, però el tauler, la primera vegada que el vaig veure... Ja, me'n recordo que ho vas dir. No em va entusiasmar. Però a base d'estudiar-lo, veure les accions i veure els detallets que té a tots els raconets, he anat agafant cada vegada... Sembla un joc més clàssic, no pareix que siga nou d'enguany, no? Sembla que és, però és la intenció. És l'estil, no? Clar, és que... L'estil és així. Això és, se li diu estil ukiyo-e, que tu preguntaràs, i què és l'estil ukiyo-e? I jo diré, m'agrada molt que em facis aquesta pregunta, Marc, perquè ho tinc aquí apuntat, que m'ho he apuntat. És un gènere que s'utilitzava antigament per gravar fusta, i és un estil tradicional de dibuix japonès. S'utilitzava molt i segur que si veieu un dibuix d'estil ukiyo-e dius, ah, això és estil ukiyo-e, però és aquests dibuixos típics, saps les típiques onades blanques i blaves japoneses així? Això és l'estil ukiyo-e. I tot i que el dibuixant, que és Jordi Guardiel, no és que estigui especialitzat en això, però jo crec que ha fet molt bona feina. Tot el joc rebossa a Japó, aquest estil antic. És veritat que dius, podria ser un joc de fa 50 anys. Clar, mira, si l'estil aquest té 50 anys. I 500. Vull dir l'art, sí. L'únic que el joc, no, les mecàniques no tant. No. Però sí, sí, a l'art. A mi m'agrada molt també la paleta de colors. No hi ha res exactament blanc, no hi ha res així blanc-blanc, tot és com un blanc trencat, però tot és blanquinós, com si estigués nevant constantment aquí. Suposo que neva en aquest castell. Però sí, sí, a mi la paleta de colors i tot plegat m'ha agradat. Crec que li dona un aire molt, molt xulo al joc. I la tipografia, es diu, el tipus de lletra, molt encertat també. I que algú m'ha dit, les podrien haver fet tipus japonès. No sé, a mi m'agrada aquestes. Tenen un aire Disney. Disney, sí, té un aire Disney, sí. Les lletres de The White Castle. Doncs sí. Parlem una mica del producte en si. I és que no sé què en penseu vosaltres, però aquí hem tret un producte, has de dir, espectacular. Quan val aquest joc? 30 euros és el seu PVP. Déu-n'hi-do. El pots trobar a les botigues, 10% de descompte normalment. Sí, sí, però clar, 30 euros, aquest joc. Aquesta capseta. Que podria ser una capsa normal. Que ve a tope, clar. Eh? Clar, clar, o sigui, aquesta capsa, o sigui, tots aquests components en una caixa tamanyo que tant, valdria 50 euros. Sí. I no et queixaries. No. I diries, ah, no, pues mira, lo normal, no? L'euro medio normal d'ara, però han tingut el detall de comprimir-ho tot en aquesta capseta, que és la mateixa mida que Red Cathedral. Un pèl més profunda. Però un pèl més profunda, volia dir, exacte, gràcies. El tauler em sembla una obra mestra, no sé qui l'ha fet, però el tauler és gruixut, o sigui, és gruixut, es despleguen un, dos, tres, bueno, en un munt de cops, però el deixes i aguanta pla, que jo no ho havia vist mai. Aquí a Tarragona hi ha una humitat del cagar i sempre tot es doblega i això encara no se m'ha doblegat. Ja fa unes setmanes que el tinc. Però sí, jo quan el vaig veure tan doblegat vaig dir, mare de Déu, això, quan ho extinguis s'aixecarà tot. I no, la veritat és que la qualitat dels components és molt bona.
Hi ha un la serigrafia, les figuretes... La carpa aquesta només serveix per, per indicar el torn. Tres torns, tres dies. Ui, una carpa ben bonica i tots els mipels samurais, jardiners, i bueno, són xulíssims. Jo que... plau. Vull un mipel samurai com el meu avatar a partir d'ara a totes les partides que jugui online. Jo penso en la capsa semblant, que com pot ser l'esplendor, els components que porta, i el preu serà similar. Al final, i entonces ahí es donde realmente te dones compte de, bueno, això és una altra cosa, diferent. Jo crec que De Vir aquí està posant un llistó molt alt, de dir, aquí posem el llistó, no? 30 euros, molt bon joc, compacte, molt bons components i la caixa reduïda, que no volem aparentar el que no és. O sigui, tu poses... S'agraeix, S'agraeix moltíssim. Tots els que tenim les estanteries plenes, que ja no saps ni on posar-los, sobretot el Joan. Joan us abraça des d'aquí, de Vir. Sí, perquè és que és un drama. I en canvi això, pues, ocupa lo just. No ocupa ni un centímetre de més. És que hi cap justet al joc. Quan l'enfundis ja no t'hi caurà. I si n'hi ha expansions, ja tampoc. Ah, no, expansions. Aquest és el drama. Em va passar el Red Cathedral, que no caben les expansions de la capsa de l'original. No es pot tenir tot en aquesta vida, sisplau. Però no són jocs que estiguin especialment pensats. Jo crec que... Per ser expandit. Per ser expandit, perquè, clar... Està tot molt bé. Està molt ben... Sí que al final, inevitablement, si el joc funciona, cauran. Clar, perquè no faràs una expansió. Clar. Com no has de fer una expansió d'aquesta meravella? El truco de De Vir és fer tirades enormes. Més de 20.000 unitats d'una... Aquesta inclús en deuen haver fet més, perquè com que també hi estava la versió alemana, no només l'americana, perquè, clar, De Vir ven als Estats Units, ven a Sud-amèrica... Clar, clar, hauran fet una tirada... Bueno... Mira, seria interessant preguntar-los, perquè clar, hauran fet una tirada que els hi permet baixar costos i posar un preu molt, molt apretat, la veritat. O sigui, aquí s'han marcat una bona jugada. Què més? Volia comentar sobre el joc, que no ho hem dit, que es pot jugar de 1 a 4. Nosaltres hem jugat a 4. A 4 jo crec que funciona superbé i sí, quasi que et diria que és el número... ideal, potser, no? Ja ho veurem, amb el temps, això, es fan moltes partides, centenars de partides, i va sortint. El que passa és que, si jugues a dos, no et pots posar, no pots apilar daus, que és lògic. M'agrada, però perd aquest punt de profunditat de posar-te sobre l'altre i llavors tu fiques 6 expressament com vols aquesta acció? Doncs t'hi ficaré un 6. Perd aquest punt, però la partida és molt fluida. És com pop, jugant a dos, ara tu, ara jo, les partides van volant. I són molt entretingudes. A 4 jo crec que és el número ideal, i a 3 el que passa és que es pot apilar i no té cap contrapartida, llavors vas una mica més desahogat. A 4 jo crec que qui va últim ho passa malament i lluitarà per guanyar iniciativa. Bueno, no ho hem explicat tot, però pots anar guanyant punts d'iniciativa, i qui va primer en un track d'iniciativa pues començarà, i no va en sentit horari, sinó va per qui té més iniciativa. Llavors, la lluita per la iniciativa és una lluita real i tensa durant la partida. Si jugues a 3, no tant. No tant, perquè no te l'omplen tant al tauler, llavors aquest problema no hi és. I a 2, bueno, és fàcil que un digui, bueno, pues mira, ell ja s'ha avançat amb la iniciativa, pues jo em despenjo i no vaig a fer altres coses. Jo crec que perdo una mica aquí, però tot i així funciona molt bé a 2 i a 3 i a 4, eh? O sigui, les sensacions seran un pèl diferents, però funcionen molt bé. I el solitari no l'hem provat? Jo el vaig provar, vaig fer una partida, però simplement per aprendre com es jugava, i no m'atreveixo a dir res al respecte. He llegit alguna crítica negativa que deia que, bueno, que el solitari, però bueno, he llegit, eh? O sigui, jo no m'atreveixo a dir, perquè primer que no jugo gaire solitaris, i res, just era la primera partida, vaig aprendre a jugar amb el solitari i tal. Et venen unes cartes que són les accions que es van sortint a l'atzar, i són com les accions que va fent el bot, i el bot no té, només guanya punts i no té mipes ni res, i va allí fent punts i fent accions i xapant-te-la i molestant-te una mica. Bueno, l'hauríem de jugar més. Com que tenim el Víctor, que li agrada molt els solitaris, li deixarem, i quan fem especial solitaris també parlarem. Tindrà molta feina, perquè últimament tots els jocs que deixen, és que això m'encanta, al final, sí, és un altre hobby. Si m'arribes ahir del dono i així el proves, i avui en parlem. Bueno, provaré. Bueno, per un altre dia el solitari, no es podria parlar de tot avui. Doncs res, senyors, una última opinió personal de cada un. Marc. Opinió personal. A mi em sembla un joc molt bo. Sí? No em sembla espectacular en res, però és al final
Vull dir, les sensacions són molt bones en moltes coses, però no diria, ho destacaria per això, destacar per tot un poquet, i si t'agraden els euros, tipus, jo què sé, Marco Polo, coses d'així, pues te pot agradar este moltíssim. S'ha de diferenciar la primera partida, on te sents una mica bromat, no, potser, a després, quan ja ho tens per la mà, i els torns van ràpids, un ara, una hora, l'altra, fa una acció cadascú, el joc flueix bé. Sí, a més, el, no ho hem dit, s'ha oblidat, el trobo molt rejugable, perquè té, les accions canvien a cada partida. O sigui, el setup potser és la mini pega del joc, que és una mica llarg, cap drama. Bueno, però com que no totes les... No és gaire llarg, però vull dir... És una mica, allà s'han de ficar unes cartes... Aquí està la variabilitat que comenta. Sí, però clar, llavors guanya moltíssima rejugabilitat. Cada partida, depenent com van sortint les accions, dius, ostres, en aquesta partida, si primer vaig a samurai, em deixa fer jardiner i de jardiner puc saltar a fer... I això potser passa una partida, però una altra partida no passa. Potser una altra partida pots fer dos cops seguit l'acció de jardiner, que va passar en una que vam fer. Cada partida té els seus minicombos, o sigui, no, això varia moltíssim. I està molt bé perquè veiem moltes cartes perquè totes les partides semblin diferents. I durant la partida també van canviant algunes cartes, que això encara és millor. És veritat. Les accions canvien, no? Amb els daus, les accions canvien. Quan tu aconsegueixes cartes per millorar el teu taler personal, canvien les accions possibles dels daus. Això està molt bé. Clar, clar, clar. Perquè fa que les combos canvin d'una ronda a l'altra. És molt guai, és molt guai. Bueno, la meva opinió personal, a mi me sembla un molt digne successor de Red Cathedral, que ha tingut molt èxit. Jo pronostico que aquest anirà més lluny i tot, però bueno, això el temps dirà, i s'ha de jugar molt als jocs, però com a primeres impressions, i sabent el tipus de gent que vota la BGG, que són molt culs durs, que els agraden els euros durs, jo crec que aquest agradarà una miqueta més i tot que Red Cathedral. Però és dir molt, ja veurem. Però a mi m'ha semblat molt bon joc, molt bon producte com a conjunt, o sigui, com a un tot, és un joc, és ràpid d'ensenyar, ràpid de jugar, però sensacions de trencar-se la closca, la veritat. Estic d'acord, estic convençut. Bueno, va, per anar tancant, Joan, ens vols fer un mini resum del Red Cathedral? Molt bé. A White Castle els jugadors assumeixen el paper de líders de clans menors que es disputaran el seu futur a la cor del White Castle. Una gestió oportuna dels recursos i la col·locació dels membres de la nostra família en els llocs claus del castell ens conduirà a la victòria. Tot això només amb 9 accions a realitzar en tota la partida entre unes poques disponibles, cosa que fa que el joc sigui ràpid, fàcil d'explicar i d'entendre, però difícil de dominar. Si aconsegueixes optimitzar al màxim les teves accions per tal que combinin entre si i d'aquesta manera realitzar més d'una acció per torn, aconseguiràs el teu propòsit de sumar més punts que la resta i que el teu clan sigui el més respectat del castell Himeji. Molt bé, m'ha agradat molt, eh? Molt bon resum, doncs anirem tancant el programa. Bé, fins aquí el programa. Avui hem parlat sobre The White Castle. I ara us toca a vosaltres, oients, què us ha semblat The White Castle? Creieu que serà millor que el Red Cathedral? Feu-nos-ho saber a les nostres xarxes socials. Sabeu que estem a Twitter com @lapartidapod i a Instagram com @lapartidapodcast. Joan, Marc, moltes gràcies per venir, com sempre. Gràcies a tu. A tu. I a vosaltres, oients, gràcies per acompanyar-nos. Esperem que ens escoltem aviat. Bona nit, jugueu vosaltres que podeu i fins la propera partida.